Segona jornada de l'11 edició de la València Fashion Week. Des de la passarel·la OFF ens aporta la informació més de moda del dia, Sònia Valienta. En concret, com va anar la inauguració. No teníem a la nostra amiga Sònia, la tindrem més tard. Nosaltres ho deixem així, tornem a les 8 en punt. Fins ara.